Doncs bé, gràcies per convidar-me. Em sentiu tots bé? Molt bé. Si no, reposteu. Avui us venia a presentar aquests dos llibres, que és Plus Ultra, una crònica gràfica de l'espanyolisme, i Desmuntant societat civil catalana. Són dos llibres que parlen una mica del mateix, però de manera diferent. Aquest és un llibre que bàsicament és fotogràfic, hi ha 222 fotos, amb una investigació periodística al darrere, i aquest és un llibre sense cap foto, però que retrata molta gent, amb 222 pàgines. No sé què passa amb el 222, però casualitats de la vida. Al cap i a la fi són dos llibres que no haurien d'existir. Dic no haurien d'existir perquè, com sabeu, el nacionalisme espanyol no existeix. Els nacionalistes sempre són els altres. Per parlar d'aquest concepte de nacionalisme, jo cito un autor que és un Michael Billig, que té un llibre que es diu Nacionalisme banal, que parla precisament d'això, de com els estats-nació, o aquells estats que han volgut ser un estat-nació, no perceben mai el seu nacionalisme. Ja no és que el percebin com un problema, és que directament no l'identifiquen. Ell posa l'exemple d'un pare als Estats Units que porta el nen a escola, a l'entrada a l'escola hi ha una gran bandera americana, el nen a dins de l'aula té la bandera americana al costat de la taula del professor o professora, canten l'himne de la seva nació abans de començar l'escola. Quan el pare se'n torna cap a casa, para un moment a reposar benzina, on hi ha una immensa bandera americana a sobre la marquesina de la benzinera, i quan arriba a casa, la típica imatge que hem vist tots a les pel·lícules americanes, té la bandera americana al ponxo de l'entrada de casa. Si li preguntem a ell si és nacionalista, el més probable és que es posi les mans al cap i ens digui que no, que si estem sonats, que el nacionalista és el militant ultra-serbi o el membre de l'IRA dels 80 i els 90 o nosaltres que som separatistes catalans, però que ell mai serà un nacionalista, no ho és. I això no és un cas únic, això passa, com us he dit, a molts estats. En el cas espanyol passa de manera molt clara i té un motiu, té una raó. El fet que aquí els partits espanyolistes, és a dir, els partits nacionalistes espanyols, s'autoanomenin com a no nacionalistes, és a dir, des de la negació d'allò que figura que no són, però que en realitat sí que són, té un motiu, pel mateix motiu que el pare americà es posarà les mans al cap i dirà que el nacionalista és l'altre. Per què? Doncs perquè si no identifiques una cosa, no li poses nom, no pot esdevenir mai un problema. Per tant, el problema sempre serà extern, sempre serà centrífug. En el cas espanyol és molt clar, la idea és centrifugar el problema, si veiem l'Estat al centre, i tots els problemes perifèrics, que són els nacionalismes perifèrics, doncs és ben clar. Això, per explicar-ho, faig amb un acudit molt dolent, però que va molt bé, que és un individu que va per la carretera, posa la ràdio i sent que just en el moment, al tram on està ell, hi ha un sonat contradirecció conduint. I diu, bueno, aviam ara si me'l trobaré, i pam, volantasso, i es troba un cotxe de cara, i mira, ja està aquí, i calla, en ve un altre, i es comença a esquivar cotxes, van tots contra direcció, Evidentment, qui va en contra direcció és ell. Amb això, el que us vull dir és que quan es parla del problema català, de fet ara últimament es parla del desafío català, la qual cosa vol dir, jo crec que anem per bon camí, perquè hem passat de poc temps a ser un problema a ser un desafiament, o es parla del problema basc, fa uns anys se'n parlava més que ara, o del problema gallec en menor mesura, o del problema canari fa bastant més temps, o fins i tot, si busquem reivindicacions nacionals a molts punts de l'Estat, en trobem a Aragó, en trobem a Castella, Astúries, Andalusia, etc. I a la resta dels països catalans, evidentment. No serà, potser, que no hi ha ni un problema català, ni un problema basc, ni un problema gallec, ni un problema aragonès, ni un problema castellà, sinó que segurament hi ha un problema espanyol. Doncs precisament d'això es tracta, i de que quan ens diuen que som nacionalistes, jo acostumo a dir que jo no em considero nacionalista, que dins en la lluita que estem tenint hi ha molta discrepància, ja diu, no, jo sí que som nacionalista, i jo de vegades dic, tu potser ets un independentista, perquè el dia que siguem independents continuaràs sent nacionalista? Jo crec que no, una cosa és estimar la terra, l'altra cosa és alentar la nació,
no entraré en judicis de valor, que sigui bo o dolent, senzillament jo crec que no soc nacionalista, que sí que soc independentista, perquè el dia que tinguem un estat no li trobaré massa sentit reivindicar aquesta nació, ja la tindrem. És més, si el dia de demà la Vall d'Aran vol fer un referèndum d'autodeterminació, jo soc el primer a ajudar-los a treure les urnes al carrer. I aquests dies ho estem veient, per exemple, al cas aranès, hi ha una nova diputada al Parlament, que és la Mireia Boya, de la CUP, que va dir que totes les intervencions que faria el Parlament les faria en aranès. A mi em sembla fantàstic de poder sentir una llengua que també em considero meva a la cambra més alta del país. Em sembla perfecte, tindrem aquesta sort. No he sentit cap queixa des d'un independentista, sí que n'he sentit des de l'espanyolisme. És més, això que us deia el referèndum de la Vall d'Aran, si ho traslladem al cas espanyol, doncs aquí el tema del referèndum, el més calent està a l'aigüera, no? I de fet, si se us acudís, si fóssiu congressistes espanyols parlant català al Congrés espanyol, doncs el que us passaria és que us tallarien el micro i si volguéssim continuar fent el debat us expulsarien de la cambra. Per tant, ens hauríem de replantejar qui és aquí un nacionalista. Bé, això és una mica una petita introducció per parlar d'aquests dos llibres i d'aquest procés independentista, que a mi no és una paraula que m'agradi especialment massa, perquè em recorda processó, que és una cosa llarga i pesada amb la qual cal tenir-hi molta fe, que ja va sent això, però li direm procés per entendre'ns, i parla precisament de què ha passat a l'altra banda, a l'altra cara de la moneda. Durant aquests últims anys hi ha hagut moltíssima gent que s'ha dedicat a fer llibres sobre independentisme. Ara sortim per Sant Jordi, que serà aviat, i trobarem llibres de literatura infantil, de poesia eròtica, de cuina, de fotografia. I si parleu amb els llibreters us dirà que els últims anys hi ha un nou subgènere, que és el subgènere del procés, un nou subgènere narratiu. Però en canvi no trobareu pràcticament cap llibre sobre o que estudiï què ha fet l'unionisme a casa nostra durant aquests anys. En trobareu sobre la cria de lloros en captivitat amb una possible Catalunya independent, però no en trobareu sobre què fa l'espanyolisme a Catalunya, la qual cosa jo sempre he trobat increïble, perquè si tu estàs amb un combat ideològic, com és el que tenim, jo crec que una de les primeres coses que has de fer és saber què fa, com pensa i per on coixeja l'adversari. I al cap i a la fi aquests llibres han volgut explicar això, han volgut explicar que un dels grans talons d'Aquil·les de l'unionisme a Catalunya, per exemple, és no posar un cordó sanitari entre demòcrates i antidemòcrates, és a dir, entre moviments que es consideren democràtics i moviments clarament feixistes. Per tant, jo crec que això és una cosa que s'ha de denunciar. De fet, aquest llibre, Plus Ultra, que és el primer que us parlaré, comença amb la consulta d'Arenys de Munt. No sé si recordeu, estem parlant del 13 de setembre de l'any 2009, per aquí potser érem molt petits i ara em sento una mica vell, però avui va anar a Arenys, segur que veig alguna cosa que sí. Va ser un dia molt maco, realment, perquè era el primer cop que hi havia una cosa com la que va passar, senzillament, fent-ho de manera irònica, que gent votés dins una caixa de sabates, però el terratrèmol que va provocar allò. Aquella consulta, que és on comença el llibre, el 13 de setembre de 2009, allò ho va organitzar un grup d'amics al voltant d'una associació que es diu Moviment Arenyenc per l'Autodeterminació. Jo m'imagino l'escena d'aquest grup d'amics que estaven al bar, jugant al guinyot, i un havia dit, va, podem fer això de la consulta, podíem parlar-ne, aviam si l'Ajuntament ho vol tirar endavant, i fem, sí, tal, proposem-ho al regidor, fan la moció tira endavant, i allò que no havia de transcendir de l'àmbit municipal acaba saltant perquè un partit precisament que es fa dir no nacionalista, que es diu Ciutadans, o Ciudadanos, ja no sé com els hem de dir, va denunciar aquell fet a l'Estat. I ho va denunciar amb l'única escletxa legal que va trobar, que era que la consulta s'havia de fer en dependències municipals, la qual cosa van trobar que era el acabose. Resulta que l'advocat que va agafar el cas, un tal Jorge Buixer de Villalba, l'advocat de l'Estat, és a dir, el representant de l'Estat, resulta que no era un advocat qualsevol,
o sigui, que això seria més preocupant. Resulta que a les últimes eleccions municipals de l'any 2015 el vam trobar com a candidat per Vox en coalició amb un partit integrista a la ciutat de Barcelona. A l'any 96 va ser candidat per Falange Autèntica i a l'any 95 ho va ser per Falange Espanyol d'Escons. També té l'honor de ser soci fundador de Societat Civil Catalana i membre de la Patronal Fantasma de la Societat Civil Catalana Empresaris de Catalunya. I quan dic Patronal Fantasma ho dic amb tots els motius, perquè és una patronal que no té activitat empresarial ni patronal, senzillament és un bolet que va crear la Societat Civil Catalana per fer veure que eren més. Aquest senyor, no sé si hi ha una porta baix que podem il·lustrar. La consulta va tirar endavant. No van poder-ho evitar. Al cap i a la fi, allò es va fer igualment a l'Ateneu Aranyenc, és a dir, dependències privades, i les 7 plagues bíbliques que havien de venir perquè la gent votava dins una caixa de sabates no van venir. Les 7 plagues bíbliques no van venir, però sí que van venir un personal curiós, Arenys, que van ser 58 activistes de Falange de l'Escons que es van plantar allà cantant el cara al sol, insultant els veïns del poble, fent enlairar banderes franquistes i de Falange, demanant taxis al mig de la plaça i fent tot el xou. I tal com van venir van marxar, i la gent va votar i no va passar res. O sigui, que aquella consulta, aquell fet que no havia descendit d'aquell poble, doncs em va fer caure aquella peça de dominó, que era la consulta d'Arenys, em va fer caure una altra, i una altra, i una altra, i van anar caient peces de dominó fins que 5 anys més tard, el 9 de novembre de l'any 2014, la Generalitat va organitzar una consulta simbòlica, però prou important com perquè acabés amb unes conseqüències polítiques grans, molt grans, fins al punt que l'expresident i diverses persones del govern van ser imputats per aquell fet. De fet, avui en dia, aquesta mateixa setmana, han imputat Francesc Homs per la consulta del 9 de novembre. Per tant, estem parlant que alguna cosa important devia fer remoure aquell fet, i aquella consulta simbòlica. I aquell dia, el dia d'Arenys, és molt important perquè té diverses característiques que es van repetint durant aquests anys, que és la voluntat del país de decidir el futur, de consultar el poble, la ingerència de partits que s'autoanomenen no nacionalistes, que denuncien aquest fet a l'Estat i que intenten posar traves, és que m'estic despistant. I bé, i una cosa molt important, que és que al cap i a la fi qui se'n manifesta el dia de la consulta d'Arenys és l'espanyolisme en el format de l'extrema dreta. I aquest fet, precisament, és a dir, la presència de l'extrema dreta en manifestacions espanyolistes és una característica important i principal que s'ha anat repetint al cap d'aquests anys. És a dir, jo amb aquest llibre puc assegurar-vos que a totes les manifestacions espanyolistes que he cobert durant aquests anys hi ha hagut una presència més o menys destacable de l'extrema dreta. Sempre. I no he anat a poques manifestacions, precisament. De fet, m'atreviria a dir que he anat al 95% de les manifestacions espanyolistes que s'han fet. Per tant, això vol dir que hi ha algun problema. Evidentment, tot l'espanyolisme no és d'extrema dreta. L'espanyolisme és un sentiment, com pot ser l'independentisme o el catalanisme, que és transversal. Però què passa? Per què, casualment o no tan casualment, l'extrema dreta s'alinea amb l'espanyolisme o l'espanyolisme s'alinea amb l'extrema dreta? Per entendre això cal anar una mica enrere, cal anar a principi del segle XX i veure què va passar amb aquells primers grups que van precedir les organitzacions que s'inspiraven amb el feixisme italià a l'estat espanyol. I trobem que a principi del segle XX, quan encara això de l'extrema dreta no sabia què era, o la Falange encara no existia, trobem que, per exemple, l'any 1905, militars de la Capitania General de Barcelona van sortir a rebentar la Capitania General de Barcelona, a rebentar la seu del Cucut, perquè aquest setmanari, que era un setmanari catalanista satíric, havia fet un acudit que s'enfotia als militars. Per tant, una cosa, si podeu, és que si no puc parlar, vaig
Això va anar succeint. Aquest grup de militars estaven dins de l'òrbita del que es coneix com a partit militar, que al cap i a la fi era una manera de definir, això és una definició actual, que fan historiadors actualment, de manera de definir aquell grup d'ultranacionalistes espanyols que combatien qualsevol reivindicació catalanista, des d'aquests fets del 1905 com fins a l'any 19, que van matar un nano que es deia Mira el Peix en una manifestació catalanista. És a dir, eren al cap i a la fi organitzacions prèvies a grups feixistes que van organitzar associacions com Unitat Nacional Espanyola, que van acabar desembocant amb la Falange o amb les Juntes de Ofensiva Nacional Sindicalista, que eren, ja sí, organitzacions feixistes o inspirades en el feixisme italià. Quan parlem de feixisme o de nazisme, cal tenir en compte que el feixisme és Itàlia i que el nazisme és a Alemanya, que al cap i a la fi el que hi havia a Espanya era un règim o eren organitzacions inspirades en el feixisme italià, sobretot. Així com Grècia s'inspira en el nazisme, els moviments ultragrans allà, aquí s'inspira en el feixisme italià. Es diu que la dictadura franquista era una dictadura nacional-catòlica, inspirada en un règim nacional-sindicalista. És tot una mica confós, per resumir-ho, fatxes. Aquelles organitzacions i l'extrema dreta espanyola ha tingut una característica principal durant tota la seva existència, que ha estat l'anticatalanisme. Per tant, té certa lògica que la majoria d'organitzacions d'extrema dreta s'alineïn amb l'espanyolisme. De fet, quan es parla del fenomen migratori i d'extrema dreta, no hem d'oblidar que això és un fenomen nou. Té 30 anys, no en té més, 25-30 anys. Per una qüestió molt senzilla, perquè fins a més dels anys 80 que l'estat espanyol comença a ser importadora de població migrada. Fins llavors havia estat exportadora de migrants. És a dir, hi havia centenars de milers de famílies que estaven treballant a Alemanya, a França, a Suïssa, i no és fins que les coses, fins que comença a haver-hi certa bonança econòmica que Espanya comença a importar població migrada. Per tant, no estem davant d'una característica de tota la vida de l'extrema dreta espanyola, no. De fet, us puc assegurar que l'única cosa que fa ajuntar tota l'extrema dreta espanyola, espanyolista, és l'anticatalanisme. Quan veiem que hi ha manifestacions el 12 d'octubre a Barcelona o de l'11 de setembre que són capaces de cohesionar tota aquesta sopa de lletres que hi ha dins de l'espanyolisme i l'extrema dreta, no és casualitat. És perquè és la seva característica principal. Què vol dir? Que no hi ha una extrema dreta d'ascendència catalanista? N'hi ha, però no està organitzada. És a dir, hi ha hagut intents de crear organitzacions d'extrema dreta independentista, n'hi va haver alguna als anys 30 que no va fructificar per enlloc, n'hi van haver a finals dels anys 70, n'hi van haver als 80, n'hi ha hagut ara, però no han collat mai. De fet, cal tenir en compte que la majoria d'aquestes organitzacions han sorgit d'exmilitants d'extrema dreta espanyolistes. Per exemple, l'any 78 es va crear el PNSCC, Partit Nacional Socialista Català, que va ser un partit fantasma creat des dels despatxos de CEDADE, del Círculo Espanyol de Amigos d'Europa, que va ser l'organització neonazi més important després de la caiguda del Tercer Reich. És a dir, és un partit espanyolista i neonazi que crea un partit independentista neonazi. I això ho explica fins i tot un dels seus dirigents, que em sembla que viu per aquí a la comarca, que es diu Ramon Bau, que un dels dirigents de CEDADE, és a dir, un històric del neonazisme espanyolista a Catalunya. Ell explica que, veient l'absència de partits neonazis d'ascendència catalanista, van impulsar-lo ells, a veure si així atreien catalanistes cap al ideari neonazi. Va fracassar, al cap de 2 o 3 anys van dissoldre el partit i allò va quedar en res. I van haver després intents, amb alguns dels que van venir, van usurpar el nom de Nosaltres Sols, que és un partit independentista històric dels anys 30, i van crear una organització xenòfoba. Després aquesta gent es va infiltrar a dins d'un altre partit històric que es deia Estat Català, on van ser expulsats al cap de pocs anys. Al cap d'uns anys també van fundar UNC, Unitat Nacional Catalana, que ja es va dissoldre fa un parell de 3 anys.
I avui en dia l'única organització d'extrema dreta independentista és un partit que es diu Som Catalans, que és una escissió de Plataforma per Catalunya, liderada per un senyor que es diu Enric Rebello, que fa 4 dies es feia dir Enrique, perquè és exresponsable internacional de Plataforma per Catalunya, exmilitant de l'MSR i exmilitant de CEDARE. És a dir, és un neonazi que un bon dia decideix abraçar l'estelada. Què vol dir? Que no hi ha extrema dreta al catalanisme? Sí que n'hi ha. A totes les nacions d'Europa, totes tenen, i m'agradaria dir que del món, tenen extrema dreta. El que passa que aquí no la tenim organitzada. Jo tinc la teoria que hi haurà un gran partit catalanista d'extrema dreta a partir del moment que tinguem un estat. Perquè aquesta disputa entre l'ascendència de l'extrema dreta ja no hi serà. Per tant, ja no és que hi hagi un partit independentista d'extrema dreta, és que llavors ja hi haurà un partit català d'extrema dreta. Entre cometes, normalitzant la situació. Què vol dir això? Que no hem de tenir un estat? No, evidentment no vull dir això. Vull dir que a més tenim la possibilitat de preveure-ho, de prevenir-ho. Ens podem posar la vacuna de l'extrema dreta. I com ho podem fer? Doncs coneixent aquesta gent, amb pedagogia, sabent i denunciant qui són i quines actituds impulsen aquest personal. Dit això, hi ha un tema que és molt important, que moltes vegades no sabem explicar per què passa. I us ho explicaré amb una anècdota. Jo fa uns mesos vaig rebre una trucada d'una periodista del Washington Post que estava investigant Plataforma per Catalunya. Això va ser després de les eleccions municipals, que es van fotre la gran castanya, van perdre més de 60 regidors, etc. I ell em deia, bé, al cap i a la fi l'estat espanyol no teniu l'extrema dreta. I allò que dius, home, no, sí que en tenim. No en teniu. I de fet el seu raonament era lògic. Ella em va dir, si mireu a Grècia, doncs veiem que hi ha Alba Daurada, una gran organització ultradretana, al Parlament, a les institucions, etc. S'ha dit Alba Daurada i ja pica. Si mirem a Hongria, hi ha el Jobbik, una altra organització d'extrema dreta molt potent. El Front Nacional de Le Pen a França, l'UKIP a la Gran Bretanya, fins i tot a una nació sense estat, com la vostra, a Flandes, hi ha el Blancs Belang, un gran partit independentista d'extrema dreta. Quin partit d'extrema dreta hi ha a l'estat espanyol? No n'hi ha cap. Aparentment, a les institucions no n'hi ha cap. I aquí li vaig haver d'explicar una cosa, que és un concepte que es diu la presència absent, que ara us explicaré en què es basa. Per explicar-vos-ho cal tirar una mica enrere, a finals dels anys 70, després de la mort de Franco, això que alguns en diuen transició i que jo prefereixo dir-ne postfranquisme, hi ha una figura clau. Aquesta figura clau es diu, o es deia, Manuel Fraga Iribarne, és un senyor que va morir fa poc i que va ser el fundador d'Aliança Popular, el que després va canviar de nom i va esdevenir el Partit Popular. No només va ser el fundador, sinó que va ser president vitalici fins que va morir l'any 2012. Per tant, va tenir una dilatada vida tot, i a més, a dins del partit, tot i ser un exministre franquista. Manuel Fraga, doncs cal recordar-ho, és a dir, el fundador i president vitalici del partit que governa actualment l'estat espanyol era un exministre franquista. Fraga, quan van haver aquests anys del postfranquisme i el poder estava en mans de Suárez, per exemple, de l'OCDE, ell ja estava treballant per crear diferents partits, va primer crear una petita organització, va mirar de traure diferents partits a dins d'aquella Aliança Popular i va crear un partit capaç de desplaçar el vot de Suárez, que al cap i a la fi representava un partit transitori, la UCD, i fer dos pols, Aliança Popular i PSOE. De fet, aquests dos pols s'han mantingut pràcticament intocables fins a dia d'avui. Què va fer Fraga? Doncs ell volia crear un gran partit de dreta conservador capaç d'atraure de les classes dirigents que havien estat al capdavant de la dictadura franquista i capaç d'atraure també els potencials votants d'una massa acrítica de gent que es van sentir còmodes durant aquella dictadura i que mai de la vida rebutjarien el règim.
Com ho va fer? Doncs, evidentment, arrossegant tots aquests sectors i amb un fet molt important, que era reivindicar-se com a garant de la unitat de la pàtria espanyola. Heu de recordar que durant aquells anys el PSOE parlava d'una cosa que aquests dies algú parla, no? Parlava de referèndum o de dret a l'autodeterminació. Això ho parlava el PSOE de l'any 77, perquè us feu una idea. Avui en dia les coses han canviat una mica, hi ha un nou partit que es diu Podemos, que també parla de dret a l'autodeterminació, i ja veurem com s'acaba la història, no? Veus, dic Podemos i torna a saltar. Però Fraga tenia un altre gran problema, que és que tenia un partit a la seva dreta. Aquest partit es deia Fuerza Nueva, no sé si us sona, i el liderava un senyor que també va morir fa poc, fa un parell d'anys, ara fet el gener, que es deia Blas Piñar, un notari de Madrid que era més franquista que el Franco. I de fet ho deia ell mateix, que era tan sumament franquista que el mateix Franco no podia ni veure. Era una cosa absolutament fora de si. Veig que avui ens estan boicotejant per tot. Bé, continuem. Què va fer Fraga? Doncs desactivar la competència que tenia per la dreta, no? És a dir, si ell volia ser el gran partit de dreta conservador, no podia ser que algú tingués que li estigués desmarcant gent, no? És que no podia ser. A més, Fraga era un franquista de dalt a baix, no? Com ho va fer, volia dir Blas Piñar, Fraga també, però dissimulava una mica més. Com ho va fer Fraga per desbancar la Força Nueva de Blas Piñar? Doncs va ser relativament fàcil. Força Nueva es va acabar dissolent l'any 83. Ho va tenir fàcil. Va fer-se seu els discursos força de la Força Nueva de Blas Piñar. Si Força Nueva era ultrapatriota, doncs Alianza Popular, un dels seus principals discursos seria la unitat nacional, no? Si Força Nueva, una de les altres característiques principals que tenia era l'ultracatolicisme, doncs Alianza Popular recolliria l'esperit de l'essència d'aquesta Espanya catòlica, apostòlica i romana i els valors tradicionals de la família i bla bla bla, i tota aquesta història, no? I això li va anar molt bé, perquè al cap i a la fi va desaparèixer qualsevol competència per la dreta, convertint-se alhora amb el vot útil de l'extrema dreta. És a dir, si tu tens posem per cas, una marca de iogurts A i tens una marca de iogurts B que els fa una mica bons però que els ven a 20 cèntims més barats que els teus i tu tens prou capacitat econòmica com per rebaixar els teus iogurts €1, no? Doncs fes-ho. Et carregues la marca de la competència amb un pim-pam. I això, al cap i a la fi, és el que va fer Alianza Popular, no? Això en màrqueting doncs, es fa bastant, en política també. És a dir, que quan veiem que el senyor Xavier García Albiol, exalcalde de Badalona, utilitzava lemes propis de l'extrema dreta a la campanya electoral de 2011 i les últimes municipals de 2015, com netejant Badalona, perquè no referia al servei d'escombraries, o quan l'alcaldable del PP Rubí utilitza lemes directament, com primer els de casa, que és un lema ideat per la plataforma de Catalunya de Josep Anglada, doncs no estan fent res de nou. Al cap i a la fi estan fent el que ha fet el PP els últims 35 anys, que és usurpar el votant de l'extrema dreta a d'altres possibles candidatures. I això no només ho ha fet el PP, sinó que també ho ha fet Ciutadans durant els últims anys. Ciutadans és un partit nou. Hi ha una petita diferència amb el PP pel que fa a la capacitat d'atracció de l'extrema dreta, que és que si el PP ha mirat de treure, o al cap i a la fi els seus discursos han atret una extrema dreta franquista, en el cas de Ciutadans ha sigut capaç de treure una extrema dreta postfranquista, contemporània. De fet, si mirem les últimes eleccions municipals, és una cosa que la premsa en va parlar molt poc, però Ciutadans va haver de retirar candidatures senceres perquè antics candidats d'organitzacions d'extrema dreta, que per exemple l'any 2011 s'havien presentat a Plataforma per Catalunya, el 2015 ho feien amb Ciutadans. O casos ben a prop d'aquí, el 7 es va presentar per Falange Autèntica. Aquí estem parlant d'un cas molt extrem, perquè diu, és que era l'any 77 i han canviat molt les coses. Bé, casos
més moderns. El número 1 de Barberà del Vallès, de Ciutadans, resulta que l'any 2011 era el número 2 per Plataforma per Catalunya. I casos com aquests en podem trobar a patades, no només en candidats, sinó també en fets. El cas de Vilanova i la Geltrú, on diversos partits, l'Ajuntament, van fer una moció de suport a Neus Català, una de les últimes supervivents als camps d'extermini d'Auschwitz, que ja té 100 anys, per cert. Tots els partits van votar a favor, tots excepte Ciutadans, que el seu regidor no va tenir ni la decència o la dignitat d'abstenir-se, va votar directament en contra, una cosa absolutament escandalosa. Què vol dir això? Amb això què us vull dir? Que el PP i Ciutadans són partits d'extrema dreta? No, ni molt menys. Però per mi és una cosa molt pitjor. És a dir, estem parlant que són partits democràtics o presumptament democràtics que fan discursos capaços de treure l'extrema dreta. I això ho defineix un concepte que us he dit al principi, la presència absent, que és la capacitat de l'extrema dreta espanyola, en aquest cas, de tot i no ser present a les institucions, que el seu discurs sí que hi sigui. És a dir, l'extrema dreta és capaç de marcar l'agenda política de l'estat espanyol tot i no tenir representació institucional. Quan veiem que Ciutadans, l'any 2013, és el primer partit en la història de Catalunya que demana la retirada de la sanitat universal a la població migrada sense papers, ho està fent precisament per això, perquè, evidentment, sap que ha de fer content un targeta electoral, no és gratuït. Si fos un partit d'esquerres, com se suposa que diuen que és un de centre, per un dia diuen que són liberals, l'altre dia que són socialistes, l'altre dia que són no sé què, perquè la fi és una dreta 2.0, Ciutadans és això. Doncs segurament no demanaria per retirar la sanitat universal per qüestions d'origen, o de classe social, o de manca de recursos. Això sí que ho fa Ciutadans. Per tant, jo aquest periodista del Washington Post li vaig haver d'explicar tot això, li vaig ser molt clar, la presència absent, això és molt important. És molt important perquè moltes vegades no sabem explicar per què no hi ha partits d'extrema dreta a l'estat espanyol. De fet, a l'estat espanyol el drama és molt gran. És tan gran que de les últimes dictadures que hi van haver al continent, que va ser l'espanyola, a Portugal, a Grècia, d'aquestes tres, l'espanyola, el cas espanyol va ser l'únic que els responsables d'aquella dictadura no només no van passar per la justícia, van quedar absolutament indemnes, sinó que van ser corredactors de la Constitució que tenim actualment i que ni jo ni vosaltres, i no sé si vosaltres, doncs sembla que no heu votat. Aquí fet així, sí que la vas poder votar, però havies estat al límit. Quants anys tenies? 18. Doncs mira, quants anys tens? 55. Cap menor de 55 anys va poder votar aquella Constitució. Les dones ja podien votar als 18 o als 21 encara. Hòstia, si els 18, hòstia, no sé segur. Abans les dones, a més, no podien votar fins als 21. No recordem. Però potser va ser els 18. És a dir, aquella Constitució, que cap menor de 55 anys ha pogut votar, va ser corredactada, per exemple, per gent com Manuel Fraga, aquell exministre franquista que va ser president vitalici del Partit Popular. Per tant, evidentment que hi ha extrema dreta a l'estat espanyol. Què és millor o què és pitjor? Una extrema dreta identificable, com és en el cas de França, hi ha un Front Nacional que està a les portes d'aconseguir la presidència, o una extrema dreta que teòricament no existeix i que, a més, molta gent no la identifica perquè no té nom. Jo no sé què és pitjor ni què és millor. El que sí que tinc molt clar que això que us explico no s'explica a les escoles, i que és molt important, que cal saber-ho, perquè quan debatem amb algú i ens diu és que Ciutadans i PP no són d'extrema dreta, i diem, va, molt bé, t'ho compro, però i això, que és molt millor. Per tant, tinguem en compte i tinguem en compte també que aquesta extrema dreta no només s'amaga a dins organitzacions polítiques, dins de partits polítics, també s'amaga a dins d'associacions, i ara us parlo d'un altre llibre, que és, per exemple, el cas de Societat Civil Catalana.
Societat Civil Catalana, al cap i a la fi li passa una mica el mateix que Ciutadans i PP. No és una organització d'extrema dreta, però està fundada, codirigida per membres de l'extrema dreta. Societat Civil Catalana va ser una associació que, a imatge i semblança de l'Assemblea Nacional Catalana, va emergir el 23 d'abril de l'any 2014, ja es va presentar en públic. Per explicar-vos com neix Societat Civil Catalana, cal tirar una mica enrere, 2 anys abans, el 12 d'octubre de l'any 2012, on un grup d'espanyolistes van voler organitzar una gran manifestació espanyolista al centre de Barcelona. Aquesta associació es diu Moviment Cívic d'Espanya i Catalans i se'ls va acudir el 12 d'octubre, cansats els últims anys haver de marxar de pont l'11 de setembre per no veure tanta estelada per Barcelona, doncs que aquell dia ells també sortirien al carrer. I a més, no ho farien a Montjuïc, que és on tradicionalment des de l'any 2000 es manifesta l'extrema dreta, reivindicant la Festa Nacional d'Espanya, perquè heu de tenir en compte que des dels anys 70 fins a l'any 2012 els únics que sortien el 12 d'octubre era l'extrema dreta, puta pelota, ja està. És a dir, els únics que han aguantat la flama del nacionalisme espanyol a Catalunya durant aquests últims 35 anys ja està l'ultradreta, ja està. És a partir de l'any 2012 que aquest grup espanyolista considera que cal fer un gran acte transversal al centre de Barcelona perquè no tenen per què amagar-se i que s'hi sumi qui vulgui. Hi ha una part de l'extrema dreta que s'autoexclou, estaríem parlant, per exemple, de Democràcia Nacional, d'Aliança Nacional, de Nudo Patriota Espanyol, Movimiento Católico d'Espanya, és a dir, una sopa de lletres d'organitzacions que al cap i a la fi són entre 300 i 450 persones cada any, des de fa molts anys, no són més. L'any 2012 eren uns 300, i aquest últim any eren 250-300. A més, és una extrema dreta que no creix, és l'extrema dreta de cap rapat, de botes, de pedaços, de camisa blava, etc. Però hi havia un gruix de l'extrema dreta molt més important, molt més present, que no estava a Montjuïc. I allà és on comença l'equívoc, perquè des de l'any 2012 que es fa una gran manifestació amb PP i Ciutadans a la plaça de Catalunya, que molta gent diu, no, és que el 12 d'octubre hi ha els fatxes que estan a Montjuïc i els demòcrates que estan a la plaça de Catalunya, o els constitucionalistes. I dius, home, no. I us diré per què. Sí, convocava Moviment Cívic d'Espanya i Catalans, s'hi va sumar el PP, s'hi va sumar Ciutadans, s'hi va sumar UPyD, però també Plataforma per Catalunya, la Falange Espanyola de Rascons, el Movimiento Social Republicano, que és un partit neonazi, és el referent de la laboral a l'estat espanyol, la Hermandad de Antiguos Caballeros Legionarios de Barcelona, que són aquests soldats que volen fer la processó aquí a Palafolls, la Hermandad de Combatientes de la División Azul, que són aquells octogenaris o ja que tenen vora 100 anys que van lluitar sota les ordres de Hitler a la batalla de Krasnivor, els voluntaris entre cometes de la División Azul, la gent de les Brigades Antiazules, el Casal Tramuntana, tota aquesta colla no estava a Montjuïc, estava a la plaça de Catalunya. És a dir, en número, en quantitat i en importància, hi havia moltíssima més extrema dreta i hi ha a les manifestacions de la plaça de Catalunya que no pas a Montjuïc. Aquest últim any també eren 6.000, amb una petita diferència, que aquest últim any ni PP ni Ciutadans van convocar. Van convocar totes aquestes associacions que us he dit i d'altres de noves, com Som a Temps, que llavors no existia, però ni PP ni Ciutadans van convocar. Sí que s'hi va presentar l'Albiol, per exemple. I per què no s'hi van convocar? Perquè hi havia l'extrema dreta? No, senzillament perquè estaven a 4 dies d'unes eleccions i si hi havia un graciós amb una càmera, com un nen i que en aquell moment feia una foto, posem per cas a Albert Rivera amb una bandera franquista darrere, doncs no quedava gaire bé. Per tant, no hi van anar, sí que hi van anar al Albiol per poder dir allò de mentre jo estic aquí aguantant el xaparrón del nacionalisme català, l'Albert Rivera està a la Sexta, no sé, jo crec que va dormir tota la campanya on tota la Sexta. Això ja és un altre tema. Què vol dir? Que hi havia 6.000 persones extrema dreta a la plaça de Catalunya? No, evidentment hi havia una mica de tot, però sí que us puc assegurar que la gent del Casal Tramuntana o la gent de Plataforma per Catalunya no va amb les pintes que va els de Montjuïc. La gent del Casal Tramuntana i de Plataforma per Catalunya ja fa molts anys que van aprendre que havien d'abandonar aquesta extrema dreta estètica
perquè això no era una cosa que fes atreure la gent, no? I havien de posar-se un jersei i uns texans o un trajo i una corbata, com feien la gent del Front Nacional a Perpinyà, per exemple. A Perpinyà, Catalunya Nord, hi ha un cas molt concret, no? Que és el barri de Sant Jaume de Perpinyà, que és on hi ha el barri gitano, la població, segurament el nucli catalanoparlant més gran que hi ha a Perpinyà, no? Que és els gitanos de Catalunya Nord. També us haig de dir que un dels feus del Front Nacional a Perpinyà és el barri de Sant Jaume. I com pot ser això? Doncs perquè fa uns anys els senyors del Front Nacional van anar a parlar amb els patriarques gitanos i els hi van dir: vosaltres que teniu tants problemes amb la població migrada magribina del barri, si ens voteu a nosaltres els fotem al carrer. El que ningú els hi va explicar als gitanos és que després de fer fora els magribins anirien enrere, no? I així van aconseguir un fet absolutament antinatural, que és que una comunitat secularment perseguida i minoritzada, com és la comunitat gitana, votés el seu propi botxí. I com ho van fer això? Doncs amb un discurs antipolític. El mateix que va intentar Josep Anglada aquí, quan el 2010, per exemple, doncs va idear un concepte que avui en dia està molt de moda, que és el concepte casta. Això de casta no s'ho inventa Pablo Iglesias. Això de ni esquerres ni dretes, que deia al principi Podemos i després es va donar a la matinada, tampoc s'ho inventa Podemos, ni tampoc Anglada. Això és una idea del que es coneix com els moviments de nova dreta francesa, que són els renovadors de la ultradreta francesa. Ni esquerra ni dreta, tercer posicionisme, és una de les teories de l'extrema dreta. No som ni feixistes ni som comunistes, som socialrevolucionaris. Això, per exemple, també ho diu l'MSR. De fet, hi ha una característica principal en la majoria d'organitzacions ultradretanes, sobretot a l'estat espanyol, que no es consideren d'extrema dreta. És una cosa curiosíssima, no? Que dius, home, si Democràcia Nacional no és extrema dreta, ja m'ho explicareu, no? Què és extrema dreta? Hi ha molt poques organitzacions extrema dretes que es considerin com a tal. De fet, diria que l'estat espanyol pràcticament només Aliança Nacional, que tu, per exemple, li dius al Pedro Pablo Peña, que és el seu dirigent, si és fatxa, i et diu que no, que és nacionalsocialista. No se n'amaga, no, aquesta gent. Bé, tornem una mica enrere. És a dir, a la plaça Catalunya és on hi havia aquesta barreja, això que jo denuncio constantment, aquesta manca de cordó sanitari entre extrema dreta i moviments suposadament democràtics. I és a partir d'aquella organització del Moviment Cívic d'Espanya Catalans que comencen a sorgir intents de crear associacions a imatge i semblança de l'Assemblea Nacional Catalana i que no se n'acaben d'en sortir. Ells ho intenten, pobrets, però no se'n surten. De fet, creen altres organitzacions com Som a Temps, que és un grup historicista, que es defineix com a think tank, com a fàbrica d'idees, que al cap i a la fi són suposats historiadors revisionistes que es mouen al voltant de la teoria del catalanisme hispànic. Això del catalanisme hispànic és una teoria que és l'evolució del carlisme, són catalans d'extrema dreta, de cognoms per les 8 bandes, que al final el que venen a dir és que l'autèntic catalanista és aquell que, tot i reivindicar la llengua i la cultura catalanes com a pròpies, i a més estar-ne orgullós, no qüestionaran mai la unitat d'Espanya. És més, que pel simple fet de ser catalans són més espanyols que ningú. Al cap i a la fi, Som a Temps, o Societat Civil Catalana, són aquesta tropa. De fet, si mirem els seus dirigents, Josep Ramon Bosch, que va ser el primer president i fundador de Som a Temps i de Societat Civil Catalana, té cognoms catalans per no sé quantes generacions i es perd amb el segle. Ell es diu Josep Ramon Bosch i Codina, és de Santpedor, del mig del Bages, o Josep Alsina i Clavés, un altre dirigent de Som a Temps, de Ripoll. I això, que hi ha gent que li sobta, no? Home, si tenen tots els cognoms catalans i són fatxes espanyolistes, és que una cosa no treu l'altra, són catalans, però són espanyolistes. De la mateixa manera que et pots dir David Fernández i ser independentista, no? Això és una cosa que ens hem de començar a treure al cap. Què passa amb aquesta gent? Som a Temps, al cap i a la fi, són una colla de friquis que fan això, una associació historicista, capaços de moure gent de l'extrema dreta, però la cosa aquí es queda.
És el 23 d'abril de l'any 2014 que neix una associació que es diu Societat Civil Catalana i ho fan presentant un acte al Teatre Victòria de Barcelona. Jo no em vaig voler perdre aquell show, tinc aquest costum d'anar a aquells numerets, i de fet no vaig ser l'únic. Recordo que hi vaig anar i a la tercera o quarta fila de butaques em vaig trobar el que llavors era un membre del Secretariat Nacional de la CUP, no? Que evidentment no estava allà fent de palmero de Societat Civil Catalana, sinó que estava fent el mateix que jo. No? De fet, només li faltava la caixa de crispetes i anar jalant, no? Com si estigués al cinema. Bé, allà jo vaig sortir d'allà amb sensacions contràries, no? Vaig sortir en part content i en part espantat. Us explico. Vaig sortir content perquè vaig constatar que per primer cop l'espanyolisme es començava a organitzar de manera una mica seriosa. Per la qual cosa volia dir que s'estaven prenent de veritat això del procés, no? Que havien captat el missatge. Això anava seriós, no? Però també alhora vaig sortir espantat per la presència brutal de l'extrema dreta que hi havia en aquell suposat moviment moderat i transversal, no? Jo recordo el discurs de Joaquim Coll, vicepresident de Societat Civil Catalana, que és del PSC i que suposadament hauria de rebutjar la presència de qualsevol vincle amb l'extrema dreta, i recordo que mentre estava fent un discurs molt caspós, que de vegades encara sento i que a mi em posa els pèls a punta, que ve a dir que això de l'independentisme és un invent de les classes dominants i de la burgesia catalana per distreure les classes populars. Mentre deia allò, a la segona fila hi havia el senyor García Nieto, president del Círculo Ecuestre de Barcelona, és a dir, el més alt representant de la burgesia catalana i les classes dominants del país. Estava allà a la segona fila i no sabia ni on mirar, no? O una mica més enllà, que hi havia la Junta Directiva de Plataforma per Catalunya, que quan havia sentit parlar de burgesia devia flipar un plat, no? O l'antic delegat del govern periodista, el senyor Joan Rangel, també estava a la sala, juntament amb diputats de PP i Ciutadans, però també hi havia, per exemple, els patrons de la Fundació Nacional Francisco Franco a la sala, no? Mentre el Coll parlava de burgesia catalana, no? Una cosa absolutament terrorífica. Al cap i a la fi, allà hi havia l'espill del que compon l'espanyolisme a Catalunya, que bàsicament és gent que està a la dreta i més enllà. També hi havia el president, el secretari general de Vox, o la seva secretària a Catalunya, Ariadna Hernández, que alhora és impulsora del Casal Tramuntana. És a dir, estaven tots allà, fins i tot gent de l'MSR. Estava a l'acte de presentació de Societat Civil Catalana. Societat Civil Catalana és una associació impulsada per 30 socis fundadors. Això ho sabem perquè va arribar a les meves mans un document on sortien els noms i cognoms d'aquestes 30 persones, i a través d'aquell document vaig poder veure que una tercera part d'aquests socis fundadors eren o estaven molt vinculats amb Som a Temps, aquesta associació historicista d'extrema dreta. També us haig de dir que actualment Societat Civil Catalana té 79 socis. 79.000 no, 79. No sé quants en té el Punt Super 3, però molts milers. Sí que Òmnium em sembla que ronda els 50 o 60.000, l'ANC por ahí, Societat Civil Catalana en té 79. Que ells ens diran, home, és que Societat Civil Catalana és una associació privada no assembleària, per tant no tenim la figura del soci com a tal, sinó que són més aviat com patrons, perquè a més per fer-te soci t'han d'avalar no sé quants socis, has de mostrar un currículum pulcre sobre la teva militància espanyolista, etc. Hi ha la figura del col·laborador. Llavors, ser col·laborador de Societat Civil Catalana, si després de sortir aquí teniu ganes, agafeu el mòbil, aneu a la seva pàgina web, a la pestanya col·laboradors, obriu el formulari, poseu la creueta conforme sou majors de 16 anys i ja està, no cal ni pagar ni un raó. És refrany. Per tant, d'aquests 75 socis, d'aquests 30 impulsors, 79, perdó, i aquests suposats 40 col·laboradors, deveu pensar que, bé, si fan tantes coses i fan aquests actes amb tants calés, deuen pagar unes quotes immenses. Jo us diré un detall. La manifestació que va organitzar la Societat Civil Catalana el 12 d'octubre de l'any 2014 estava pressupostada amb 330.000 euros. Pressupostada.
Això vol dir que segurament la factura devia pujar una mica més, perquè els pressupostos normalment es fan justets. La manifestació que va fer un mes abans, a Tarragona, que va reunir 3.500 persones, estava pressupostada amb més de 100.000 euros. 7.000 no, 100.000. Per tant, en dues manifestacions, en un mes, es van gastar pràcticament $500.000 d'euros. Societat Civil Catalana l'any 2014 es va gastar $1.084.000 euros. D'aquest $1.084.000 euros només en van ingressar 992.000, és a dir, es van gastar 90.000 euros més dels que tenien, fins i tot. Les quotes de socis devien ser de l'hòstia, no? Doncs no, eren de 10 euros. De fet, d'aquests 992.000, només 15.000 euros venien de quotes de socis. 15.000 més recollits a peu d'urna, al carrer, en paradetes, merchandising, etc. El 97% restant, 963.000 euros, que és molta pasta, venia de donacions privades a les quals se'n desconeix l'origen. Se'n desconeix quines empreses o quins ens, quines entitats van posar aquests calés. I és curiós perquè estem parlant de l'ordre de 240.000 euros més dels que va rebre durant el mateix període la Fundació Catdem, la Fundació de Convergència, que últimament tant se n'ha parlat i amb raó. Amb la petita diferència que aquí ningú pregunta. O sí, jo de fet vaig preguntar, però a mi ningú m'ha contestat, ningú m'ha volgut dir d'on surten aquests calés, perquè al cap i a la fi Societat Civil Catalana es defensa dient que no volen dir l'origen dels seus mecenes perquè aquests grans empresaris llavors tindrien represàlies amb concursos públics de la Generalitat de Catalunya, que és una excusa molt curiosa perquè mirant documentació econòmica de Societat Civil Catalana, que milagrosament va arribar a les meves mans, vaig poder descobrir que Societat Civil Catalana pagava 12.000 euros al mes, que és una pasta gansa, és el que guanya gent en un any. Ells ho pagaven cada mes a una empresa que es diu Manifiesto, que, coses de la vida, era propietat d'un dels socis fundadors tant de Som a Temps com de Societat Civil Catalana. Buscant a la pàgina web d'aquesta empresa, veiem que un dels seus principals clients és la Generalitat de Catalunya. És a dir, que ni ells mateixos es creuen les seves troles. Una empresa que es diu Manifiesto, que treballa, a més, és bastant públic, que treballa per Societat Civil Catalana, resulta que un dels seus principals clients és l'administració catalana, de les quals s'excusen per no dir qui són els seus pagadors perquè tindran represàlies. Home, no cola. Societat Civil Catalana, retornant una mica enrere, té molts vincles amb l'extrema dreta. De fet, jo en aquest llibre dedico pràcticament una tercera part del llibre a parlar-ne. A les seves manifestacions hi van organitzacions nazifeixistes de tota mena. Diumenge passat vam fer un acte a la plaça de Catalunya de Barcelona, no sé si vau veure imatges, però s'hi va reunir, anava a dir un munt de gent, però no, un munt no, a la plaça de Sant Jaume hi caben 2.000 persones, no n'hi caben més, però sí que hi havia una presència bastant important de banderes franquistes. Tot i això us haig de dir que a Societat Civil Catalana, al veure que allò se'ls inundava de pollastres, van posar voluntaris a totes les entrades de la plaça per evitar que entressin, no per qüestions ideològiques, sinó per qüestions d'imatge. Tot i així no van poder evitar que se'ls hi colessin bastantes. I dic que no és per qüestions ideològiques, perquè Societat Civil Catalana va ser fundada i presidida durant pràcticament tota la seva existència, durant un any i mig, per un militant de l'extrema dreta com és Josep Ramon Bosch, que és un ultra, de cap a peus. I això ho vam saber per diverses descobertes, les quals algunes d'elles a través d'aquest llibre, on se'l va enganxar amb actes d'extrema dreta. Per exemple, el dia en què el Parlament Europeu se li entregava el Premi Ciutadà Europeu 2014 a Societat Civil Catalana, que és una cosa que dius, com és possible? Com és possible que el Parlament Europeu entregués un premi a Societat Civil Catalana? Us diré com és possible, perquè el PP ho va proposar, el PSOE va votar a favor i com que són majoria en eurodiputats, els hi van entregar el premi. Doncs el dia que els entregaven el premi, jo i un altre periodista que es diu Bernat Ferrer vam publicar una notícia explicant que el senyor Josep Ramon Bosch havia anat a un acte al monument franquista del Coll del Moro de Gandesa el 18 de juliol de l'any passat, de l'any 2013. El 18 de juliol, Alzamiento Nacional, el dia en què, el 18 de juliol de l'any 1936, Franco va encapçalar el cop d'estat.
Doncs resulta que això ho vam saber perquè vam trobar una foto a la web de la Fundació Nacional Francisco Franco d'aquest acte de Gandesa, on casualment la família del meu pare ve d'allà i en conec molt bé, i hi havia una foto amb tot de gent, tot de gent, amb banderes franquistes, un personal ben curiós, i justament hi havia un individu que sortia a darrere d'una altra persona i aquest individu només se li veia el caparronet, i era una persona bastant alta, amb una característica curiosa, que tenia el cabell ja una mica gris, però amb un metxon blanc aquí. Sabeu que hi ha gent que té aquestes taques de naixement o aquestes marques que li surten. Jo només coneixia una persona amb aquesta mateixa marca, i aquesta persona es diu Josep Ramon Bosch, i vaig pensar, home, no serà tan soca. Perquè a més estava estratègicament col·locat darrere d'una persona i sota un gran pollastre. I vaig mirar la foto, vaig reconèixer l'exregidor del PP de Gandesa aguantant una bandera franquista, perquè allà no se n'amaguen gaire, i el vam trucar i li vaig preguntar, dic, escolti'm, què hi havia Josep Ramon Bosch per aquell acte? Diu, i tant, si ve cada any. Diu, hi era ell, hi era sa mare, hi era son pare, i el seu germà no havia pogut venir. Una cosa absolutament tremenda. Us haig de dir que quan vam publicar això, des de Societat Civil Catalana ens van amenaçar de denunciar-nos, perquè van dir que això era absolutament fals. Aquella denúncia no va arribar mai i, de fet, 3 setmanes després, fons de Societat Civil Catalana van explicar al diari El País que sí, que el senyor Bosch hi era, però que hi havia anat per acompanyar el seu ancià pare, que ja no s'aguantava els pets, i que, tots sabem que, no sé, vosaltres, si el meu pare és franquista i vol anar a un acte franquista, doncs que hi vagi solet. Si es vol fer la foto, doncs que se la faci, però jo no sortiré de la foto, us ho puc assegurar, i menys anar després a un dinar al restaurant La Rambla de Gandesa, presidit per un bus de Franco de Los Pams, un bus de bronze, d'això també hi ha fotos. És a dir, això és un dels escàndols que va ajudar a destapar en Bosch, però al cap i a la fi, i ja vaig acabant, n'hi va haver un altre de molt més divertit. Resulta que jo, que estava investigant Societat Civil Catalana, vaig poder aconseguir el telèfon del senyor Josep Ramon Bosch. A més, era públic, estava a internet, perquè estava en un d'aquests documents del Premi Ciutadà Europeu 2014, estava penjat a internet i em sembla que encara hi és. Amb aquest telèfon vaig començar a buscar, tenia un número de mòbil i un detectiu privat, i això ho estic al llibre, em va ensenyar diversos mètodes per investigar persones de forma legal. I amb aquest telèfon mòbil es podia fer una cosa, i ho vaig provar sol. No sé si sabeu que Facebook, la xarxa social Facebook, permet la cerca de persones a través del número del mòbil. És a dir, vosaltres quan us obriu un perfil podeu vincular-ho a un correu electrònic o a un número de mòbil perquè en cas de perdre la contrasenya la podeu recuperar per allà. Vosaltres podeu desactivar la cerca de número de mòbil. Podeu dir, vale, molt bé, vinculo aquest número de mòbil, però desactivo la cerca perquè no vull que ningú em robi pel meu telèfon. Ja està. Resulta que el senyor Josep Ramon Bosch, presumptament, perquè encara no ho sabem del cert fins que ho diu un jutge, es va obrir un perfil de Facebook fals sota el nom curiós de Fèlix de Santcern i de Tavèrnoles l'any 2011 amb els vinculant el seu número de telèfon personal. En aquest, jo vaig introduir el número de mòbil, vaig trobar aquell perfil i dic, no pot ser tan soca. Em vaig passar 5 mesos del maig passat al setembre buidant durant aquells 4 o 5 anys a Facebook. Vaig revisar tot el TL, totes les publicacions que havia fet, i al cap i a la fi era tot alabances a l'extrema dreta, dir que els nanos al Casal Tramuntana eren molt macos, que Olaz Piñar era una gran persona, que ell havia militat a les joventuts a Forza Nueva, era un show, i també es dedicava a insultar i amenaçar personalitats catalanes, amb frases com s'hauria de cremar a Montserrat amb el senyor Hilari Reguer a dintre. No sé si sabeu qui és Hilari Reguer. Hilari Reguer és un monjo emèrit de Montserrat que sempre s'ha caracteritzat pel seu independentisme. O amenaçar l'actor Toni Albà, que segur que el coneixeu del Polònia. Bé, això només s'aniria en òrbics i que al cap i a la fi no tindria massa incidència.
Quan tenia tota aquella informació vaig creure oportú que sí que hi havia una part que era delictiva, perquè en aquest país dir certes coses sobre l'extrema dreta no és il·legal, però sí que amenaçar algú ho és. Vaig agafar aquesta informació i la vaig portar al col·lectiu d'advocats drets, que es dediquen precisament a denunciar aquest tipus de coses. I Drets va fer pública la denúncia, la querella contra el senyor Josep Ramon Bosch, i de fet el jutge va acceptar el cas, el va imputar i el dimecres passat, fa 2 dimecres, fa 15 dies, va anar a declarar als jutjats de Manresa sobre aquest cas. De fet, no va anar a declarar, perquè es va negar a declarar. Josep Ramon Bosch, no sabem si realment va obrir aquest perfil de Facebook, no ho sabem perquè en principi, fins que un jutge no ho afirmi, no ho podem afirmar nosaltres, no? Presumptament el va obrir. Jo també us puc dir que quan va passar això vaig contactar amb experts en tecnologia, concretament un que estava en contacte directe amb Facebook, i els vaig preguntar, escolta, pot ser que, suposant que algú que li volgués fer una putada al Bosch muntés aquest perfil fals? I em va dir, home, és una mica difícil, perquè per començar ens hem de traslladar a l'any 2011, és a dir, uns quants anys abans que ell fos una persona pública, i hem de tenir en compte que quan tu vincules un número de mòbil a un perfil de Facebook, Facebook t'envia un missatge a l'aparell perquè tu contrastis i introdueixis un codi que t'envia perquè sàpigues que el telèfon és teu. És a dir, si no jo t'obligaria un Facebook fals a tu, vinculant el teu número de mòbil, i et podria fer moltes putades, però clar, si tu tens el número de mòbil, si tu tens l'aparell, això voldria dir que algú li hagués hagut d'obrir un perfil sabent que al cap de 4 anys seria algú, agafar-li l'aparell, introduir el codi, tornar-li l'aparell sense que ell s'enteri, és a dir, que no cola. No només això, sinó que a través d'aquell Facebook, i ja acabo, vaig descobrir una cosa molt curiosa, que és que el senyor Bosch s'havia obert un canal de YouTube sota el nom de Josep Codina. Recordeu que ell es diu Josep Ramon Bosch i Codina, vull dir que molt avispat, no va ser, on va gravar diversos vídeos, 2 dels quals homenatge al terç de Nostra Senyora de Montserrat, és a dir, els requeters carlins que van recolzar l'àmbol franquista a Catalunya, i va tenir la poca cura de narrar els vídeos, és a dir, de ser el narrador d'aquells vídeos amb la seva pròpia veu. Amb la qual cosa, jo, que hi havia parlat, sabia perfectament quina veu basta, perquè a més té una veu greu, potent, plenament reconeixible, i per si no fos poc, doncs vaig buscar un programa informàtic d'anàlisi forense de veu, vaig passar els vídeos i em va donar un resultat de coincidència de més del 70%. És a dir, que el programa deia que sí, que el senyor Bosch era el mateix que gravava aquells vídeos. No només això, sinó que va pujar un tercer vídeo, que eren 9 minuts d'imatges, fotografies, cartells de soldats de les SS i l'exèrcit nazi. Una cosa absolutament terrorífica. I allà es va quedar a la xarxa. El dia que vam destapar això, destapar aquesta notícia, que Coses de la Vida va ser precisament una tarda pel senyor Bosch, tenia un debat amb el Titot, amb el cantant de Brahms, doncs aquell mateix dia, al cap de 3 hores, aquell perfil de Facebook va desaparèixer de la xarxa. Bé, això us ho explico com a anècdota, com una anècdota una mica llarga, al cas del president, però us ho explico també i insisteixo en que a dia d'avui, pràcticament 2 anys després de la fundació de la Societat Civil Catalana, amb vincles amb l'extrema dreta per explicar durant hores, doncs a dia d'avui encara aquesta associació nega que hi hagi cap mena de vincle amb l'extrema dreta. Al cap i a la fi, Societat Civil Catalana és una associació creada i impulsada per 3 cercles de poder. Un cercle de poder polític, un cercle de poder econòmic, hi ha grans empresaris darrere de la Societat Civil Catalana, i un cercle de poder de l'integrisme catòlic. I quan parlo d'integrisme no em refereixo a l'Opus Dei, que també n'hi ha. Em refereixo a gent que està a la dreta de l'Opus Dei i que fa coses curioses com fer misses tridentines, que voldrà... I això què és? Una missa tridentina és fer una missa amb el ritu preconciliar, una missa parlada o cantada en llatí amb el capellà d'esquena de gent, que és una cosa que ja no es fa, vull dir que evidentment fer una missa
tiantina no es converteix en membre de l'extrema dreta, però sí que us puc dir que bona part de l'extrema dreta integrista té la direcció per fer aquestes coses. No? I això, per exemple, ho fa un dels fundadors de Societat Civil Catalana, que és el senyor Javier Barraicoa, professor de l'Abat Oliva i secretari de la Comunió Internacionalista Carlista de Catalunya. I ara sí, acabo ja, que us he dit molts noms i moltes dates i moltes organitzacions que heu tenir cap com un timbal, i si hi ha preguntes, doncs les podem contestar. No? Carai, serà molt fàcil. Jo, segurament tothom hem vist per les notícies o així que tu han amenaçat o d'allò, diguem que tenen també clitxat a tu. Com ho portes això, vull dir, a l'hora de fer les fotografies i tot? Doncs últimament no puc anar a fer fotografies, perquè l'últim cop que hi vaig anar va ser el 12 d'octubre passat i va sortir un senyor a micròfon en mà demanant a 300 persones que m'agradissin. Va ser el Pedro Chaparro, un dels encausats pel cas Blanquerna, i que de fet ell ja va declarar el dia 17 a Madrid per aquest fet, perquè jo evidentment el vaig anunciar. Jo, per exemple, no vaig poder anar el diumenge passat a la manifestació de Societat Civil Catalana perquè sabia que m'hi jugaria. Lamentablement no puc fer el que he estat fent des de l'any 2007, que és cobrir manifestacions de l'esparadisme i de l'extrema dreta perquè m'hi jugo el físic. També us haig de dir que quan és necessitat imperiosa ho faig, i prenc totes les precaucions possibles, però ara, per exemple, procuro investigar des de casa. És que hi ha moltes vegades no em cal ni sortir al carrer. L'altre dia les banderes franquistes a la plaça Sant Jaume les va veure tothom. I per mi això també és una petita victòria, perquè al cap i a la fi jo no puc sortir a fer la feina que feia, però aquest diumenge a la plaça Sant Jaume hi havia molta gent que, com jo, està fent aquesta feina ara. La qual cosa, per mi, més que una derrota, és una petita gran victòria. I que això, per exemple, el diumenge a la nit sortís al Telenotícies Vespre, perquè és el primer cop, us haig de dir, el primer cop en pràcticament 2 anys que TV3 es digna a parlar sobre els vincles de Societat Civil Catalana i l'extrema dreta. El primer cop que els serveis informatius de TV3. Sí que ho vam, per exemple, jo vaig presentar aquest llibre durant 4 minuts, no em van deixar més temps, al programa Divendres de TV3. Però sí que el TN fins aquest diumenge no havia dit ni és ni bèstia sobre el tema. I aquest diumenge va dir que hi havia banderes preconstitucionals. Això sí, que és home, preconstitucional també ho és la bandera republicana. Però bé, un eufemisme d'aquests llibres curiosos. Què més? Coneixent el funcionament intern d'aquestes organitzacions, quina creus que és la forma per incidir i fer més mal al seu funcionament? Denunciar-ne aquelles que ho fan millor. És a dir, que el Falange Espanyol a les Cons i fan... És a dir, que els falangistes van amb camisa blava i banderes falangistes i munten el xoc com d'Arenys amunt, evidentment que això s'ha de denunciar i s'ha de combatre, etc. Però aquesta gent no tenen capacitat de creixement. Aquesta extrema dreta, tan sumament nostàlgica, no farà res mai. Porta 40 anys intentant créixer i cada cop són menys. En canvi, aquesta extrema dreta, com el Casal Tramuntana, que tot i que va desaparèixer com a tal, la seva gent continua fent coses, o la de l'extrema dreta de Somatemps, o la Plataforma per Catalunya, la que mou, al cap i a la fi, o impulsa Societat Civil Catalana, aquesta extrema dreta és la que s'ha de combatre. I allò que realment els hi fa mal és dir-los el que són extrema dreta. És a dir, quan a Plataforma per Catalunya els dius que són d'extrema dreta perquè tenen un discurs d'extrema dreta, perquè són xenòfobs i perquè els seus militants tenen una trajectòria impecable dins organitzacions d'extrema dreta, aquí els estàs fent mal. Perquè els hi desmuntes la capacitat d'atreure el vot de gent d'esquerres, per exemple. Tu has de tenir en compte, per exemple, que un dels votants potencials del Front Nacional francès són antics votants del Partit Comunista francès. Per què? Doncs perquè han sabut articular un discurs capaç de fer treure aquesta gent, que no va trobar en el seu moment solucions des de l'esquerra i que ha acabat votant l'extrema dreta. Per tant, jo crec que hi ha 2 eixos. Denunciar i incidir allà on incideixen ells. Si mirem els llocs on
Plataforma per Catalunya va créixer molt el 2010, ens n'adonarem que segurament és a zones socialment molt delicades, no? A certs barris de Mataró, etc. Doncs és allà on Esquerra ha d'incidir, no? Perquè les urpes d'aquesta gent no les posin en aquests terrenys. Perquè al cap i a la fi són terrenys vulnerables. No? Què més? No sé si hi ha algun... Ara aquí a l'Almaresme tenim la concentració, la manifestació aquesta a Palafolls i que nosaltres tampoc sabem molt com enfocar-ho això. Què creus que seria el millor? Doncs mira, jo agafaria aquest llibre, aniria a buscar Antiguos Caballeros Legionarios de Barcelona, que són aquests, els que vindran a Palafolls, i veuria qui són els individus que hi ha, no? Per exemple, aquests dos que van amb simbologia feixista o aquest que porta el cinturó amb la creu cèltica. Aquesta és la gent que porta els legionarios. Aquesta gent, a la seu de Barcelona, tenen un retrat de Francisco Franco. El local, que a més és un local, estan en un local i uns terrenys cedits pel Consorci de la Zona Franca. Tenen un terreny cedit de 5.000 metres quadrats, de forma gratuïta, per un consorci presidit per un tio del PP, que no us ho haig de dir. I ells tenen un retrat de Millán Astray i de Francisco Franco perquè diuen que eren fundadors de la Legió, no? Però no era el Franco dictador, era el Franco d'abans, el que era fundador de la Legió, que dius, vale, no era el Hitler criminal, no, era el Hitler de Jovenet, no? No fotem, no? És a dir, vincles entre l'extrema dreta i l'Hermandat d'Antigos Caballeros Legionarios n'hi ha sobradament per presentar-los a l'Ajuntament de Palafolls i dir si esteu donant permís per aquest acte, esteu donant permís a una concentració ultradretana, vosaltres mateixos. Jo mouria les coses per aquí. No crec que els valors d'aquesta gent tinguin cabuda en una societat democràtica. De fet, l'Ajuntament no els hi deixa i estan en contra, però legalment poden fer-ho, perquè han creat una entitat cultural que els hi permet fer-ho. Llavors, doncs, bueno, ens hem d'activar per evitar-ho. I després, de l'Anglada, el Josep Anglada, Sí. Què n'en saps d'aquest? Doncs va fundar un nou partit, ara no em facis dir com es deia, Front Català, em sembla que era, però a cap i a la fi està ell sol de regidor a Vic, no? En tenia 5 regidors, ha quedat ell sol i està absolutament out. No? De fet, està en denúncies amb la Junta actual de la Plataforma per Catalunya, i és un tio que, al cap i a la fi l'Anglada, a part de ser un fatxa de cap a peus, no? Era l'antic dirigent de Força Nova de Catalunya, és una revista de cuidado i es fotrà allà on vegi que té capacitat econòmica i per seguir vivint el cuento. De fet, Plataforma per Catalunya, un dels seus fracassos és que l'havia muntat com una mena de partit franquícia, no? És a dir, tu et presentaves a Canet i si treies 2 regidors, un tant per cent del sou era per mi i l'altre se'n anava al partit, no? I tu amb aquests calés feies el que vulguis, et marcaves el sou que volies tu i la resta s'ho quedava el partit a nivell local. Obria franquícies no, també. Obria franquícies amb el partit, una cosa una mica estranya, i li va anar com li va anar. De fet, jo crec que la Plataforma per Catalunya va fracassar perquè al cap i a la fi li van sobrar porters de discoteca i li van faltar politòlegs. Si ho hagués fet una mica més bé, hagués entrat al Parlament i ja haurien dit que tindríem un programa molt gros. Li va anar de 12.000 vots, només, entrar al Parlament, a l'any 2010. Per això cal estar sempre alerta. Ho deixem aquí? A mi se m'acut una mica veient el panorama polític espanyol. És a dir, si a la resta de l'Estat se segueix votant majoria PP, aquí ha baixat una mica, pot ser que segueixi baixant o pot ser que torni a pujar. Com es pot actuar des d'aquí i també amb Ciutadans, no? Tot i que ara sembla que
Ho he deixat una mica, però no Al cap i a la fi, està gaire clar, no? tenen vasos comunicants. PP i Ciutadans a nivell de l'Estat doncs es veu clarament. Puja Ciutadans, baixa el PP i al revés, no? Aquí també, i també l'Estat, amb l'afegit que Ciutadans ha sigut capaç de treure el vot del PP. De fet, estan liderats per un antic militant del PP, com Albert Rivera, encara que se n'amagui, doncs fins i tot és pública la seva acta d'afiliació a les joventuts del PP. Però també són capaços de treure el vot del Partit Socialista, o de Podemos, i viceversa. Alguns dels fundadors de Ciutadans, aquí a Catalunya, van ser fundadors de Podemos, també. Hi ha vasos comunicants entre PP i Ciutadans. La millor manera de combatre aquests partits, home, doncs jo crec que és molt important recordar qui són i d'on venen, no? I que Ciutadans també hi ha molts vincles amb l'extrema dreta. De fet, Ciutadans s'ha de dir que és complicat combatre'ls des dels partits perquè hi ha un nivell polític molt baix, en general. I al nivell de Ciutadans, per exemple, el seu dirigent, Albert Rivera, és un tio dialècticament molt bo. És una persona molt preparada, no? Llavors, tu no pots pagar la benzina amb una escombra, has de tenir les eines necessàries. Si no hi ha ningú capaç de rebatre'l amb una entrevista, doncs malament rai, no? Es necessiten arguments, no? I una de les coses que et desmunta Ciutadans són aquests vincles o el pòsit ideològic que té l'extrema dreta. Per exemple, fa 2 dies llegia que Ciutadans denunciaria l'enderrocament de vestigis franquistes que havia començat l'Ajuntament de Madrid. És curiós que cap periodista li va preguntar si denunciaria que hi havia centenars de milers de persones enterrades en fosses comunes i els vorals de les carreteres assassinats per una dictadura franquista. Jo, si hagués tingut l'oportunitat, li hagués preguntat això al senyor Rivera, que em sembla bastant més escandalós. Per tant, jo crec que els hem d'anar per aquí. Doncs fàcil no serà. Què fem? Ho matem aquí? Doncs, si voleu comprar el llibre, aquest està a 16 euros i aquest a 30. Són calés, per tant, doncs, si no, l'agafeu a la biblioteca, i si els compreu els dos, doncs no tinc massa marge, us rebaixo 1 euro i us els deixo 45. Si no, cap problema. Moltes gràcies per ser-hi.